Quan la Marta em va demanar que li fes el pròleg de Cigozo em va fer moltíssima il·lusió des del primer moment. I també des del primer moment vaig tindre la sensació que l'Anaïs Nin havia de treure el cap, tant el pròleg com el llibre. I és que mentre llegia el llibre, que el vaig llegir quan encara era un Word i el vaig llegir a l'ordinador, vaig tenir la sensació que la Marta, i això ens ho haurà de confessar després, si és veritat o no, havia tingut la immensíssima sort de passar una nit amb l'Anaïs Nin. Una nit de vella, però de vella voluntària. Una nit des que estàs content de no haver dormit, no? L'Anaïs Nin va escriure una frase que a mi m'agrada molt recordar-la i que me la recordo sovint, i diu, com s'equivoca una dona que espera que un home construeixi el món que ella vol, en lloc de construir-lo ella mateixa. I la Marta, després d'aquesta conversa de nit de vella amb l'Anaïs Nin, jo crec que em va prendre nota i va construir un món, que es diu, si goso dir-li, un mot d'amant, en el qual és un món fet a mida de totes les dones. I és un món construït amb paraules de dona, amb veu de dona, amb un to de veu de dona, i també perquè jo crec que aquí responia a una altra petició de l'Anaïs Nin. L'Anaïs Nin també va dir que el llenguatge que teníem, que la humanitat havia construït al llarg dels segles per a parlar del sexe, per a parlar de l'amor i per a parlar de la sensualitat, no ens servia per a parlar de la sexualitat femenina, perquè era un llenguatge totalment masculí. I calia reinventar-lo de cap a peus. I a més, deia l'Anaïs Nin que segurament quan reinventéssim aquest llenguatge tan masculí per a fer-lo a mida de les dones, obriríem una caixa de Pandora. I jo crec que és per això que, si a vos ho dir-li un mot d'amant, la Marta, que és una alumna molt aplicada de l'Anaïs Nin, recull amb tota la tendresa possible les paraules que les dones de la història han anat inventant per parlar de l'amor. Jo crec que tindreu a les mans tots, perquè de tots comprareu el llibre, un llegat molt important, un llegat de dones fortes, de dones subjecte, de les filles de Lilith. Lilith era la dona que no va voler obeir ni a Déu ni a Adam i que per això va ser expulsada del paradís i per això va haver de crear Eva, una dona submisa. Les Trobairits, les primeres poetes de dones de nom conegut, semblen parlar també a Cigozo, també treuen el cap. I recorden que elles cantaven l'amor dels seus i també de les seves amants. No esperaven mai que fossin ells qui lloguessin la seva bellesa o la seva clemència, com si fossin la Mare de Déu, una dona estàtica, absent, llunyana. No, elles agafen la ploma i interpel·len els seus i les seves amants. I la Marta mateixa s'encarrega de recordar-nos-ho amb paraules de la comtessa de Dia, que encapçala la tercera i darrera part del seu poemari, Fins a l'alba. I són uns versos preciosos. Voldria haver-lo verament, entre meus braços, no una nit. Feliç seria el meu llit si jo li fos coixí plaent. Aquí la dona pren totalment la iniciativa. Escriptores i poetes, les nostres mares literàries, caminen pel llibre però no ens les trobem soles. S'encarreguen d'agafar de la mà tot un munt de dones anònimes que no han pogut o no han sabut o no han tingut l'oportunitat d'escriure i donen també a conèixer el seu llegat personal. I la Marta converteix aquest llegat en paraules. Hi trobem hores de brodat, hi trobem randes fetes d'il·lusions i desitjos només somiats, didals, penyores, rínxols abillats amb pètals de rosa. Són tot de records, de trossos de vida de dones que ens podem trobar cada dia, a la cantonada, a la botiga. Jo no m'estendré gaire més perquè avui els protagonistes han de ser els poemes i a més, com en el temps de les Trobairits, ens vindran acompanyats de bona música. Només m'agradaria, per acabar, fer un petit viatge pel llibre i farem un petit tastet de cadascuna de les tres parts del recorregut. Jo us llançaré un mocador i espero que me l'agafeu i vulgueu emprendre el viatge amb mi. Començarem amb una invitació, un tanteig, sí? Jo seré darrere la porta quan tu l'obris. Mentrestant, caminaré les teves il·lusions. Sota els llamps, crido, m'he enamorat, un cargol em fa callar,
naixen ales de les meves sines, flors d'ambrosia en els peus. La meva veu s'imprimeix en l'alè de la pluja. Arreu es llegeix el seu nom. El temps ets tu, i bategues dins meu. El ritme dels petons que m'escrius al cos. El temps es compta per plaer, inservible el rellotge, m'aboco a la mesura de la pell. Seré darrere la porta quan tu l'obris. Mentrestant, caminaré les teves il·lusions. Per aquest embruix, cal l'ocell de plomes, safir rosa. I la penyora de la pols del teu vestit. Tres pensaments fora assenyats, enniarats en un pit calleti. Flor de corall d'esponja, recollits en un didal sagrat. I el perfum de set sospirs. Visquen els teus llavis, delit i mots transparents. Visquen el vol més alt del teu riure i en les dreceres del teu sofriment. Un rictus entre les dents. Reinventarem l'alè. Basarda tinc de malmorir si goso dir-li un mot d'amant del poeta trobadorès Cercamón del segle XII. Sé que en aquest instant precís, i no en cap altre, tu m'estàs pensant. Teclejo quatre mots escaients. Les lletres, infinites, s'estiren fins a abraçar-te. He memoritzat les teves mans, vull aprendre't. També et sé la festa, les paraules que escrius amb els ulls i el gest per dir potser. Et desconec el blau intens. Vull còmplice de la màgia del teu llenguatge. Vull tancar els ulls i malgrat la distància, només sé el teu pols, la teva boca, dissoldre'm en el que tu estàs creant per mi des de tan lluny. Aquests poemes que hem llegit eren de la primera part del llibre Iniciació a l'encís, on, com fem tots, quan ens enamorem o ens agrada algú, doncs
Hem llançant l'am, a veure si pica, i li anem dient cosetes, breus, molt... curtets, tipus els SMS també. I ara entrem a la segona part, escapa't del teu somni i vine al meu, que ja volem una mica més. No vull somiar sola, vull que vinguis i entres en el meu somni. I com és un amor impossible, perquè jo estic recreant l'amor cortès, no pretenc veure'l, només que ell vingui amb mi quan jo dormo i somio. Mira'm els rínxols, abillats amb pètals de rosa. Són totes les paraules que tu has desestimat. Mira'm els dits, farcits de lluna. Me'ls has guarnit amb tantes espines que no puc acaronar-te. Besa un a un els vers malmesos per irregulars. Conjuga la por per fer-la fugir dels teus mots. Dorm els cabells trenats amb els sons glacer. Acarona'm tan sols. Nua, sota els llamps, crido. M'he enamorat. Un cargol em fa callar. Neixen ales de les meves sines, flors d'ambrosia en els peus. La meva veu s'imprimeix en l'alè de la pluja. Arreu es llegeix el seu nom. Descalç, sobre l'asfalt infern, roent el vent de la memòria, trepitjo. Sense voler, somnis que tu has perdut. Llisco dins d'un que m'agrada i tu encara l'estàs dormint. Et desperten les papallones dels meus peus. Aleshores, jo desaparec per sempre. Del meu mar, petxines on dorm l'enyor, remor blanca amb gronxa, botons de sal corden la nit. El silenci m'aboca el nostre temps. Quan foragito els seus llavis lluny dels meus, sense records. I ara ja venen els poemes de la tercera i última part, que es titula Fins l'alba. Per fi els amants en algun moment es poden trobar i, evidentment, a l'alba s'han de separar. Hi ha el guaita o la losa que avisa, arriba l'alba i s'ha acabat la festa i han de marxar. Però, com a mínim, han tingut una estona. I això també ens passa a nosaltres per diferents raons. Sí. Ens trobem breu una estona. Voldria haver-lo avarament entre molts braços nu una nit. Feliç seria en el meu llit si jo li fos coixí plaent. De la trobairit, comtesa de dia. Voldria ser-hi en el teu llit. Una nit nua de boires. Una nit per escriure't el goig al llibre dels teus dies. I com les trobairit, agosarades, indicar-te el meu plaer de l'ànima, que el cos només respon a ploma que dits amables componen. Si jo et fos coixí plaent, s'esborraria el plany i el seny. No sabria dir-te com. Alguns dies. Dues minces hores abans de l'alba poden ser la vida. Tota. Quan marxes encara et respiro i el meu balcó és un núvol des d'on et dic, torna. La joia s'embulla pels cabells. Però el dimarts i el dijous... canta la losa.
et sé en el meu ventre, en l'os. I en les parpelles, on se fos el teu nom, com un pes d'aigua. Et sé en els moments que defugires el nèctar de les flors del tren, les mans a la butxaca, sedat. No crec en ambrosies. Deies. Em perdo en l'inesborrable tatuatge que duc a la memòria. Vull marxar amb Whitman. No cal que sigui abans de l'alba. Fer becaines en un bri d'herba. Traduir-te, amor meu, la sang. La vida. Nodreixo la memòria indefugible del teu gust d'estiu, pres en aquella hora que em fascina, quan el dia deixa de ser el dia i s'entossudeix i persisteix i declina. A la fi, vençuda l'hora, no el temps. Així jo, quan no vull, entossudida, efímer el teu rastre sobre el meu cos. Jo vaig escriure un llibre que es titula Sexe mòbil singular. Sí, perquè alguns potser no... Que són poemes, són 50 poemes eròtics escrits en el mòbil i enviats des del mòbil a gent que me'ls va respondre. I això va ser en el 2002, però aquest llibre sempre ha anat, li han anat passant coses, el llibre té vida pròpia, fins al 2010, que una il·lustradora, Gray Garlanda, s'anima, bueno, per tota una història, a il·lustrar 5 d'aquests poemes. Després jo li comento a dos amics meus pintors, m'il·lustren 2 o 3 quadres més, i al febrer de fa 2 anys llargs fem la primera exposició a Sants i allà són 17 il·lustradors. Això va creixent, la gent es va animant, fins al dia d'avui, que 32, en el tríptic posa 30, però ja som 32, i s'ha tancat, aquí l'aventura s'ha tancat. 32 il·lustradors que il·lustren aquests 50 poemes del sexe mòbil singular, més 4 poemes del llibre que vaig fer després com a recopilatori de bocins. Amb això, ara, d'aquí un mes o així, publicarem Sexe mòbil singular il·lustrat, que, bueno, jo seré superfeliç quan surti aquest llibre, perquè m'ha costat sang, sudor i làgrimes. Costa molt i és molt car fer un llibre amb 55 il·lustracions a color, cada il·lustració del seu autor. Compaginar-ho tot és molt car, bueno, ha sigut molt dificultós, però sembla que a la fi ho aconseguirem, amb un format modest però correcte. La portada ha quedat preciosa i espero que les proves de color i tot això quedi bé. Darrere vostra, a l'esquerra, teniu un últim quadre. Ara us faré bellugar una mica, de la Mariona, aquest dels estels sobre el cos. ¿Vale? Llavors ara, per explicar-vos els quadres, us demanaré la col·laboració vostra. ¿Vale? Si us sembla bé i algú s'anima, jo us reparteixo el text del poema que il·lustra. Aquest text està il·lustrat aquí, en aquesta sala, en un d'aquests quadres. Llavors us demano que el llegiu i que endevineu quin quadre és. Hi ha moltes pistes en el text. I bé, si ho endevineu, us regalaré la postal del quadre. Si no, segurament també, perquè ja em coneixeu. Estels, només tu en la meva pell, des del jorn de maduixes i petons. Tornaré a tu, per xuclar la nit, molt a poc, si el teu desig, com un estel, entre els meus pits, cau. Ametlles dolces. La pell trista de l'amiga li recordà la sorra de la platja, sense sol, sense mar. La carona amb essència d'ametlles dolces i la besà, amb cireres macerades de lluna. Sense motiu, els meus dits juguen amb els meus mugrons. És perquè t'imagino que, turgents, m'impliquen en el desig? No et conec, però el meu cos et sap, i impacient et sospira. Molt bé, quin quadre és? A veure, he après que per raons de feina tenia els ulls al clatell, llavors he d'estar a darrere a tocar l'escala. Si jo fos la nit, et faria un mallot d'estrelles per despullar-te després i posar-les en una nit només meva. Una nit també sense sexe, però meva. A vosaltres.
cucharada. Amb melmelada, no. Mel, ni parlar-ne. Uix, quin fàstic. La nata. Xocolata, psst. Va, home, deixa-t'ho fer amb bixixuàs. Ben fresqueta. Porros en nap, mmm, bo. Vegetariana. Jocs i absenta. Còmplices de malicioses juguesques, inventem una nit pell a pell. Beuré cava de la teva boca, t'oferiré absenta per dibuixar amb la llengua el meu cos. Així, més dolç. Després, sec sobre la teva boca perquè degustis el meu orgasme. Després m'arreglaré i el món sencer restarà als meus peus. Tinc set, els teus llavis són la copa. Tinc son, els teus braços el llit. Tinc fred, els meus cabells la flassada. Tinc por, els meus ulls l'espasa. Ulls, el meu cos de porcellana respira si el teu desig mascle macarona amb febre mentre fixes la mirada en els meus ulls de vidre. Em mulles i jo, nina, visc. Paraules. Acarono amb paraules la teva esquena, el teu pit i el teu sexe, mentre els meus dits es deturen en els límits, en els íntims indrets del meu cos, que tu besares. La teva absència promet desvetllaments, plens de cadències. T'acostes i et retires, com un desig incomplert. Foc al meu pols, quan per fi ets meva. I ara només falten aquells dos, que no he dut el paper, però que el Joan i el Jordi ens els poden llegir. Jo faig el paper. Ella, nua, estirada sobre el llit, s'entretenia arrossegant galetes, engrunes entre els seus pits. No s'expulsà. Ell es llaparia i n'espicularia una sobre el ventre. Fa vides que t'espero. Quan estiguis entre els meus braços, recordaràs. Vine als meus somnis. Aviat al meu cos. A la teva ànima, ja hi sóc. Pel Jordi i per mi, molt. Perquè quan vaig publicar el llibre en el 2002, ai, s'emociona, va néixer el seu fill, molt desitjat i esperat, i li va semblar que d'alguna manera jo havia pensat en això de quan desitgem molt algú. Això em va agradar, perquè vaig dir una altra lectura que no és eròtica, que tinc aquesta fama penjada. Injustificada. Injustificada total. Bé, són poemes que exalten la vida i les ganes de viure i de seguir endavant i de, a partir del goig, fer coses. I l'erotisme, evidentment, és una via. I penso que alguna cosa de tenir... Són una mica fluixets, potser poèticament, avui que aquí tots sou escriptors, però bé, han tingut la seva cosa i s'han transmès molt d'un a l'altre. Us podeu entretindre, us cabran en un missatge perfectament i han estat enviats un munt de vegades i mira, bé, això, i que segueixi.